La qüestió té a veure amb el pavelló que abans hem comentat de l'escola Montfalgàs, un pavelló demanat des de fa més de 15 anys. La seva primera demanda va venir fa més de 15 anys per part de l'AMPA de l'escola. La necessitat era doncs, que quan plovia no es podia fer educació física i per tant es demanava un espai cobert, no? Finalment podrà ser una realitat, això és molt important, però és que es demanava un gimnàs i ara se'ls hi fa un pub 2, és a dir, se'ls hi fa un edifici molt gran. Tot i que és una escola que té un pati generós, aquesta escola ja va veure reduïda a la meitat el pati d'infantil quan es va construir l'aulari de P3, que això va passar exactament fa 16 anys. 16 anys que es va... No, perdó, menys anys, perquè només hi havia aules de P4 i P5, i quan es va començar a fer el P3, doncs aquesta escola va trigar més anys en poder implantar el P3, perquè no tenia aules, i finalment es va ocupar mig pati en fer dues aules de P3 i una aula de psicomotricitat i canviadors, etcètera, etcètera, no? Clar, ara hi ha el perill de veure reduït també l'espai de pati a la meitat, gairebé a la meitat, per fer aquest pavelló que, clar, és del mateix tamany del que es projectava fer a la Devesa. Nosaltres demanem, si és possible, reconsiderar el volum d'aquest pavelló de dimensions considerables i que es menja gran part del pati. Sé que la comunitat educativa està contenta, s'ha explicat bé el projecte, s'han explicat... Esclar, davant de no tenir res, doncs tenir una cosa tants anys demanada està molt bé i ens n'hem de felicitar, i també pel que això pot suposar no només per l'escola, sinó també pel barri, però potser caldria reconsiderar el volum total, els metres quadrats, que si no tinc mal entès són 1.865,95 metres quadrats. Esclar, és un tamany molt gran, es menja molt pati, estem parlant d'una escola de dues línies, 450 alumnes, i sabem, ja sé que molt sovint, i jo que soc del ram de l'educació, el tema dels patis és poc valorat com un espai educatiu, però és un espai educatiu de primer ordre, i sap greu que es pugui reduir en tant volum el pati actual, no? També voldria comentar que aquest, que s'haurà de fer molt bé el pla d'usos d'aquest pavelló, perquè, esclar, és un pavelló que està dintre l'escola, el pati de l'escola, però també és un pavelló d'ús per tot el barri, que està molt bé, que el barri de Santa Eugènia està molt content d'aquesta possibilitat. Però, esclar, per exemple, si ens mirem el pavelló de Santa Eugènia, s'utilitza els dematins per part dels veïns i veïnes i altres, no? Esclar, aquí hi haurà una col·lisió, doncs, de conflictes i d'interessos que espero que resolgui bé amb un bon pla de gestió, no? I també vull recordar que, esclar, aquest pavelló, igual que ja està passant ara amb el pavelló actual i que està passant amb molts dels equipaments municipals, els pocs equipaments municipals que s'han anat fent en aquest barri, forma part també d'una estructura de barri que en el seu moment, i encara ara, si no us diu el contrari, doncs està a l'entorn d'un pla que es va fer fa, ara no recordaré la data exacta, crec que són 13 anys, que és el Pla d'Educació i Convivència, que és un pla de plans que recull, doncs, les dinàmiques participatives i de cohesió social en aquest barri, i per tant potser també estaria bé que aquest projecte es donés a conèixer en aquestes entitats que formen part del Pla d'Educació i Convivència, en concret que ara s'han organitzat amb la Mancomunitat d'Entitats, perquè també ells, doncs, hi vegin moltes més dimensions comunitàries i més dimensions, doncs, d'utilització social, que crec que és una de les finalitats per la qual es construïa aquest pavelló. Bé, no m'ha quedat pregunta, però ja ho veuen, eh? A veure, una primera qüestió que volia aclarir és que el pavelló que s'està plantejant per la nova ubicació és més petit que el que estava previst per la zona de la Devesa, entre altres coses perquè el de la Devesa tenia previst una zona de tecnificació i de, també per la pràctica del judo, em sembla que és. Però bueno, en tot cas,
Sí que és veritat que és un poliesportiu, és un PAP 2, perquè si fos un pavelló de butxaca, com comentàvem l'altre dia en la comissió informativa, no seria possible que tingués aquest triple ús de pavelló de ciutat, de barri i a la vegada que pogués fer-ho servir l'escola. I per tant, aquesta, diguéssim, aquest és un peatge que s'ha de, pagar, perquè és que si no, no tindria sentit. Una altra qüestió important és aquesta preocupació per al tema del pati de l'escola, que jo comparteixo, però en tot cas aclaria el mateix que també vam dir en la comissió informativa, i és que compta amb el vistiplau del Departament d'Ensenyament complint totes les ràtios que estan establertes per al tema dels patis de les escoles, i no deixa de ser un cas semblant a altres escoles en el qual s'han fet també equipaments com poden ser escoles bressol, com pot ser la Marta Mata o la Mare de Déu del Món. I per tant, sigui un equipament escola bressol o sigui un equipament de ciutat, que és igualment un equipament de ciutat, em sembla que si es compleixen les ràtios no hi ha d'haver aquesta preocupació. I per tant, aquesta seria l'aclariment. Gràcies.